Com en Josep, molts tècnics treballen en la generació d'energia per biomassa per produir energia de manera sostenible, amb la finalitat de reduir la dependència energètica exterior i les emissions de gasos amb efecte hivernacle, per a crear consciència de la importància de la gestió forestal sostenible i promoure l'energia renovable. En Josep és Diputació de Barcelona. Connectem molt més del que t'imagines.